En el context residencial havia fet gestions per entrar en un projecte pilot de vida independent mitjançant el recolzament d'assistents personals. La diferència d'un lloc institucional o del que estem fent habitualment, doncs l'AP normalment és una figura de recolzament per portar a terme les activitats de la vida diària. La nostra qualitat de vida va millorant. En la llar, el context on estem, o poder tenir la capacitat d'improvisar, que això és bastant complicat, però es va aconseguir. Es guanya més, però darrere de tot hi ha una gran responsabilitat, perquè tota l'autogestió recau a la persona que està en el projecte. Com tu continues sent una persona que sap molt bé el que vol i el que no. Pots menjar i a l'hora que et vols llevar del llit, si és a les 8 del matí, a una hora abans o una hora després, això ho pots tenir totalment clar. Seria una mica com tornar enrere, que tinguessis persona que acabin decidint per tu, no? El que vols menjar, a l'hora que t'has d'aixecar, que això malauradament passava abans. Quan tu li dones la possibilitat a una persona a escollir, doncs intenta fer-ho de la millor manera possible i si resulta complicada, se n'enfronta. Per què? Perquè la mateixa persona ha escollit allò, llavors te n'acabes sortint d'alguna manera. La capacitat de poder decidir et dona doncs empoderament en poder arribar a l'objectiu final. L'estudi de l'IMPD en si ha donat un efecte bastant positiu, donat que tots els participants han pogut fer les activitats que volien fer amb el perfil de pes que realment els hi podia resultar i l'autogestió, que no depèn de que algú t'estigui fent un organigrama per la teva vida, sinó que ho fas tu directament. En canvi, això en una residència no és més complicat. Qualsevol ciutadà li costa fer vida independent, no? Marxar de casa, llogar un pis, però en canvi de roda és més complicat encara. I ara les persones que estan en context residencial no tenen fàcil per poder fer vida independent, perquè primer haurien de trobar un pis. A Barna està costant moltíssim, perquè primer els lloguers estan per los aires. I segon, si l'has de buscar accessible, una mica deia, Ismael, és que no se puede ser cascado y desgraciado económicamente, saps? Perquè, i això em feia gràcia perquè realment és així. Conec persones que estan en un context residencial, econòmicament més o menys estan bé, podríem fer, però està costant moltíssim.